I mentre Blinken intenta contenir el conflicte, hi ha mig miler de colons israelians radicals que han acampat a la frontera de la franja per reclamar el seu dret a ocupar Gaza i expulsar-ne els palestins. Es tracta d'un moviment supremacista que té el suport dels partits d'extrema dreta que formen part del govern de Benjamin Netanyahu. S'han concentrat durant dos dies a tocar de la frontera amb Gaza sota el lema «Gaza és nostra per sempre, preparem-nos per colonitzar-la». Mentre ballen, se senten clarament els atacs israelians a la franja. L'acampada compta amb la protecció de l'exèrcit i de la policia i activitats per les criatures mentre els grans discuteixen l'estratègia per tornar a construir assentaments a Gaza, il·legals segons el dret internacional. Diuen que ja hi ha 700 famílies disposades a anar a la que consideren part de la terra promesa per Déu. C'est la maison des juifs. Ça n'a pas commencé depuis 80 ans. Ça commence, comme j'ai dit tout à l'heure, depuis bien 3.000, 4.000 ans. L'acampada l'ha organitzat el moviment de colons Nahalà. La seva fundadora parla sense embuts de fer una neteja ètnica. You will witness how Jews go to Gaza and Arabs disappear from Gaza. They lost their right to stay in this holy place. Diuen que per colonitzar la franja faran el mateix que la Cisjordània ocupada, on ja s'hi han establert més de 350 assentaments. A la trobada hi participen també diversos parlamentaris de la coalició governamental i els dos ministres de l'extrema dreta, el de Finances, Bezalel Smotrich, i el de Seguretat Nacional, Itamar Ben-Gvir. האמת היא שזה הפתרון הכי מוסרי, הכי נכון, לא בכפייה, אבל להגיד להם, אנחנו נותנים לכם את האפשרות, לכו מכאן לארצות אחרות, ארץ ישראל שלנו! Per aquesta gent, colonitzar la franja de Gaza, tornar-hi a construir assentaments, no és ni molt menys el final. Creuen que això també s'ha de fer al Líban. Roser Oliver Olivella, TV3, Frontera amb Gaza.